El pròxim rival del Joventut en Lliga ACB és el Baxi Manresa. Els manresans porten 2 derrotes consecutives en Lliga ACB i en les darreres 3 visites a l'Olímpic s'han saldat amb derrotes, especialment la 2021-2022, on van caure per una diferència de 44 punts. L'equip de Pedro Martínez és dels millors en rebot i sobretot en el rebot ofensiu, líders de la competició. També són molt bons forçant pèrdues als rivals, 14,9, i en assistències, creant un joc ràpid i vistós, 18,7. Els punts dèbils podrien ser la poca presència en el joc interior. Només Devin Robinson destaca en el nivell ofensiu. Tenen poc joc en el pal baix i optimitzen poc aquella parcel·la i, a més, tenen només un 32% d'efectivitat en triple, uns percentatges lluny d'un equip que vol aspirar a playoff. Les claus han de ser evitar que el Manresa corri. És un equip ràpid, un equip que li agrada anotar, un equip que li agrada consumir molt poc les possessions. A més, té jugadors físics on els hi permet córrer contraatac de manera molt efectiva. I la clau per part del Joventut haurà de ser estirar les rotacions. Pedro Martínez, entre baixes, lesions i nous vinguts, només té 9 jugadors que superin els 14 minuts. Carregats de faltes, d'intensitat, pot provocar que en algun moment tinguin algun baixón, sobretot fora del Nou Congost. El Joventut, com dic, a casa sempre surt amb una marxa més i te li té la mida presa al Manresa. Jugar molt bé al perímetre amb el 2x2 i sobretot optimitzar el joc interior, Tomic, Brosjanki, esperem que Russis estigui recuperat i Cook hauria de ser més potencial i més armes per superar a l'equip de Pedro Martínez. Evitar els percentatges i els microparcials, que el Joventut últimament no encaixa massa bé. Està en lloc una plaça al playoff i sobretot marcar una gran distància. A Badalona no fa falta tenir incentius sempre que ve el Manresa.